Benvinguts a una nova edició de Click Sports. Avui comptem amb la presència de Xavier Fitó. És el primer entrenador del primer equip del Futbol Sala Montbui, una entitat que acaba de fer 10 anys d'història. Bona tarda, Fitó. Bona tarda. Com estem? Bé. 10 anys ja de vida del Club Futbol Sala Montbui. Te'n recordes com va començar la història d'aquesta nova etapa del futbol sala en Montbui? Recordes quants equips vau començar? Bueno, sí, vam començar un equip, es va formar per una colla d'amics que jugaven a futbol 11 i volien seguir continuant jugant com a equip, però tot era com amistat i van decidir juntar-se i formar un equip de futbol sala dintre del municipi. Federar-lo i aprofitar d'això. Recordo en aquells temps que el primer president va ser Manuel Rosales, el malaguanyat Manuel Rosales. Parlàvem d'un equip, i ara quants equips teniu? Bé, ara disposem ja de 5 equips, 3 a nivell federat i 2 escolars, un infantil i un cadet escolar, que és el futur nostre. La base, evidentment, és el principal en aquestes entitats. I de quin volum d'esportistes estem parlant? Estem parlant d'un total de 70 jugadors que ja repartits en els 5 equips. I aprofitant aquesta tirada, que aquest any disposem del màxim nombre de jugadors que hem tingut mai, esperant que en un futur puguem seguir incrementant el número d'equips. Parlem de les categories. El primer equip en quina categoria està jugant? El primer equip juga a la primera divisió catalana. És una categoria maca, una categoria on hi ha un nivell important. I bé, estem en un equip molt jove i amb opcions de cara al futur poder lluitar per pujar de categoria. I els altres equips, els equips base? El juvenil està a segona divisió, però el que parlem del nivell de base, nosaltres volem que es formin jugadors. No els demanem objectius ni res, volem que es formin per un futur poder incrementar el número de jugadors del primer equip. No els demanem res més. Parlem una miqueta de la vessant d'entrenador. A part de tu, quins més entrenadors esteu al club? Bé, disposem d'entrenadors del juvenil, porta el Manel Pérez, que juga al Capellades, amb l'Eladio. El cadet el porta un jugador del primer equip, el Toni Roll. El cadet B i l'infantil el porten el Julio Aragusto. I aquests som els entrenadors que estem a l'entitat. Aquesta temporada, després de 10 anys de consolidació, aquesta temporada el primer equip aposta per pujar de categoria, com ho veieu, per pressupostos, per potencial, com esteu? Perquè ara mateix, com han anat els resultats d'aquest inici de Lliga, perquè pràcticament estat a l'inici de Lliga, i com veus tu la possibilitat d'un ascens? O encara no ho contempleu, això? Més que un ascens, l'objectiu és mantenir la categoria, no passar els mals moments que vam passar l'any passat, que ens vam trobar molta part de la temporada a la part baixa. L'objectiu és mantenir la categoria sense passar apuros i estar tranquils. I els objectius de pujar, tenim un equip molt jove, tenim un equip amb una mitjana d'edat de 20, 21 anys, 22, ja arribarà i ja et dic, el primer objectiu és mantenir la categoria, no passar apuros i en futurs anys pujar. A nivell econòmic avui en dia està tot molt difícil. Suposo que la crisi també us afecta. Sí, molt. El nostre principal patrocinador, que ha estat quasi durant tots els anys, des de l'any passat ja ens va dir que ho sentien molt, que gràcies per la col·laboració, però havien de deixar de patrocinar-nos. I ja et dic, per pujar de categoria, si tinguéssim més ajut econòmic, es podria plantejar, però amb el nivell econòmic que tenim i els jugadors que tenim, jo crec que estem en una bona categoria. La nova pista que es va inaugurar a Montbui, això també serveix com a impuls pel futbol sala a Montbui. Vosaltres, i juntament amb altres entitats, passeu a entrenar aquesta pista. Què suposa això per vosaltres, a part d'un impuls? Una millora notable, suposo, en quant a horaris? Sí, encara que amb horaris no ens podem queixar gaire, perquè actualment estàvem a Camp Passanals i no ens enteníem bastant bé amb tema horaris.
però el que és la qualitat de joc i la qualitat de la superfície, jo crec que ho notarem, ens costarà, estem acostumats a que en Passanals una superfície dura, passar a Montaqua amb una superfície sintètica, jo crec que els equips ho notaran, però tot és qüestió de temps. Amb temps jo crec que la millora és considerable. Sobretot en els partits de casa, perquè no sé si això ha millorat molt en altres municipis, però jo recordo que el futbol sala havia anat a jugar fins i tot a patis de col·legi, i de col·legi descoberts. Bueno, fins que anem a Montaqua tenim un equip encara entrenant en un pati de col·legi, el juvenil, per mala sort, per el que parlàvem abans de falta d'horaris, perquè aquest any hem crescut com a entitat i com a nivell d'equips, per falta d'horaris, ells estan entrenant encara avui dia en una pista de col·legi. O sigui que quan passin a Montaqua ells ho notaran més que ningú. Futbolísticament, evidentment, ho notaran i tècnicament suposo que això serà una altra història. I tant. El nivell de futbol sala a la nostra comarca, Xavi, com el veus? Què destacaries? Jo crec que estem en un bon moment, sí. Tenim el Vilanova... Sí, el Vilanova és l'equip que està a la categoria més alta, després, juntament amb el Prats de Rei, després està el Capellades a territorial, i després venim nosaltres, i per darrere encara hi ha equips, ja està l'Escola Pia d'Igualada, hi ha el Piera, i jo crec que, Déu-n'hi-do, no és allò de dir, no, només hi ha un equip a la comarca, s'està movent bastant, força bé. Tu també portes, a part del futbol sala, també portes temes de jocs escolars. Evidentment, el futbol sala en els jocs escolars també, jo suposo que deu ser dels esports reis que hi ha. No et creguis, està perdent molt. El futbol sala està perdent molt. A nivell escolar s'està perdent molt tot, no? I el futbol sala ho està notant. Jo, en categoria infantil, cadet, no tant poder, però el que és categories Aleví, Benjamí... Benjamí ja no n'hi ha aquí a la comarca de futbol sala, però la categoria Aleví que aquest any és una de les categories més fluixes del que és esports d'associació a nivell de jocs escolars. Això significa que els nanos que practiquen els jocs escolars es decanten per altres esports? No és que es decantin per altres esports, el que passa que... O és que no practiquen esports? Jo crec que les entitats tiren molt. Les entitats tiren molt i a nivell escolar està baixant molt el nivell de participants. I la gent, sí, li agrada el futbol, se'n va a jugar a futbol a una entitat. No juga a futbol sala amb la seva escola, amb els seus companys de classe. I és el que està tirant més. El futbol sala, a nivell escolar, el tindrem sempre hi haurà equips, suposo, però no és la quantitat d'equips que hi havia abans. Abans podien sortir 16 equips tranquil·lament i ara perquè t'han sortint 8, 9... Costa més. Costa molt, i equips molt curts... No és com abans, està canviant. Al nivell escolar s'està perdent bastant. Per acabar, Xavi, somiar no costa diners. El teu somni d'adquirir una categoria alta per al futbol sala a Montbui, quina seria? Jo somni no me'n plantejo, no és un somni. Més que somni és que l'entitat es consolidi, que portem 10 anys ja, però que continuï endavant, que tiri endavant, que cada any podem créixer quant a nombre de jugadors, però com a somni de categoria no és dir, jo vull estar a divisió d'honor, no, jo que tot funcioni bé, que el primer equip vagi bé, que no passin apuros, que la gent s'ho prengui en sèrio, i ja et dic, i a la base, que aprenguin, que disfrutin d'aquest esport, i realment, ja et dic, somni, que tot funcioni bé, és el meu somni, que no passi ningú apuros, i categoria, si anem pujant, benvingut sigui, però que ens mantenim a aquesta categoria, penso que estem en una categoria molt maca, perquè ja no és com abans que es jugava 25 minuts per part de temps corregut, que se't feien curtíssims, ara ja és a temps parat, és com diem a la tele, juguem amb les mateixes condicions, amb un pavelló, amb àrbit, amb rellotge, amb taula, és les mateixes condicions, i ja et dic, si pugem, benvingut sigui, però si ens quedem on estem, jo penso que ja estem bé. No, tampoc ens hem de ser avariciosos i dir, no, si podem pujar a divisió d'honor. Si bé, però que no bé, doncs bé. Doncs que hi hagi molta sort. Bé, senyors, fins aquí l'entrevista de Clic Esportiu. Agraïm la presència de Xavier Fitó per haver vingut als nostres estudis i a vostès els emplacem fins a la propera. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier. Gràcies, Toni.